si él deja su dinero a una banca genovesa, si sus amigos son fundamentalmente italianos, que es con los que él se reúne entre su grupo de amigos, hasta los frailes que le quieren en 1500 escriben unas cartas terribles contra él, dicen que es genovés. Mientras no haya un documento en el que se nos diga clarísimamente que es la misma persona, las coincidencias podemos encontrarlas, las podemos forzar. A mí me da lo mismo donde haya nacido. Me gustaría que hubiera nacido en un puerto de mar, porque creo que eso hubiera sido importante para... Es decir, no tengo ningún prejuicio contra una cosa u otra, pero que me den un documento que de verdad me lo identifique, y que no sean paralelismos, porque paralelismos se pueden encontrar. Resumiré dient que vostè creu que és genovès? Sí, genovés o italiano o de un pueblecito o de Savona, me da lo mismo, de ese ambiente, que él es italiano, creo yo. Senyor Aymar. Diuen els castellans que uno no és de donde nace, sinó de donde pace, no? Sí. És dir, per mi Colom és per sobre de tot mediterrani, això no ho dubto, sí. És un home mediterrani i és un home interessantíssim, és una figura interessantíssima, a través del diari de la navegació, a través de la seva lettera raríssima, a través de la relació sobre l'antiguitat dels indis de Fra Paner, a través sobre tanta documentació que porta la professora Varela i d'altres, jo penso que ens podem acostar a una figura clau per la història. Jo, si era de terra endins, no m'importaria tampoc, perquè penso que els grans homes que van anar a les Amèriques, Cortés, Pizarro, Pere Claver de Verdú, Ramon Paner, tots eren de terra endins, curiosament. Eren de terra endins i van fer una gran experiència marítima. Gabriela. Doncs jo estic d'acord substancialment amb el que ha dit Consuelo com a demostració general de la qüestió. Crec que en aquest període estic estudiant encara una mica aquest personatge i tinc la sensació que el camí per conèixer millor encara, si és possible, aquesta història passa sens dubte per Gènova, però en el sentit ampli de la paraula, no només Gènova ciutat, sinó els genovesos que ocupen diverses posicions europees. Això és la primera cosa. La segona cosa, cal analitzar els noms que acompanyen la trajectòria de Colom i que no només són catalans o castellans o florentins, molts són genovesos, i l'última cosa que diria és que en aquest cas potser no hem insistit prou amb el paper de l'Església. Sí, s'ha mencionat, s'ha parlat dels frares, i en aquest sentit jo crec que seria molt interessant entendre aquesta estreta relació, i m'atreviria a dir, entre els genovesos i l'Església de Roma, perquè molts papes durant aquell període, a part d'Alexandre VI, abans i després d'ell hi ha papes genovesos i ligurs, i això té la seva importància en aquesta història. Ho deixem aquí per part nostra. Jo suposo que vostès s'han quedat una mica allò amb el corcó per dins de saber més, i molts de vostès hauran pres ja o tindran la seva opinió o el seu parer. Hi ha hagut diferents opinions contrastades. Hi ha bastantes coses publicades. Jo faré una mica d'esment. Aquesta revista de l'aventura de la història, Quinto centenari d'un genio, Colón, misterios, glorias y amarguras del almirante, amb un dossier. Hi ha una altra revista d'història editada aquí a Barcelona que es diu Clio, dossier Colón, 500 años de un enigma sin resolver, Colón, el problemático. I després farem referències aquí. El último viaje de Cristóbal Colón, Klaus Brinkbaumer, Clemens Hoges, pròleg de Consuelo Varela, Destino y Mago Mundi. Juan Eslava Galán, El enigma de Colón y los descubrimientos de América, a Planeta. Jordi Bilbeny, Cristòfor Colom, príncep de Catalunya, editat per Proa. El Colom i el món català, del Centre d'Estudis Colombins, on hi ha una col·laboració del senyor, una coedició del senyor Jaume Aymar.
Tenim el llibre de Gabriela Airaldi. Perdó, el llibre... Ho he canviat, perdoni, m'ha estat una confusió. El llibre de Consuelo Varela, Cristóbal Colón, de Corsario a Almirante. Tenim un altre llibre aquí, de Luis Melero, Colón el impostor. Nos han ocultado durante 500 años la verdad sobre el descubridor. I tenim un altre i darrer llibre, que és Totes les preguntes sobre Cristòfor Colom, David Bassa, entrevista Jordi Bilbeny. Tenim una pel·li, avui, dic una pel·li perquè és un documental que es va estrenar al cinema. És un documental que ja vam passar aquí en el Millennium quan vam parlar de la reina Isabel la Catòlica, i es diu L'apropiació del descobriment d'Amèrica, una conspiració d'estat. El seu autor és David Grau, i d'alguna manera manté també aquesta teoria de que no està gens clar tota aquesta història del descobriment d'Amèrica, Cristòfor Colom, qui va posar els diners, el paper dels reis catòlics, etc etc. Veiem la pel·lícula i tornem una altra vegada, com a mínim per acomiadar-nos i dir-los bona nit.